Que parte del no, es la que nunca entiende. La N o la O, que parte del no, es la que nunca entiende. Si no tens clar com funciona el consentiment sexual, millor parlem de menjar. Què et sembla parlar de galetes? Pràcticament a tothom li agraden les galetes, oi? Ei, vols una galeta? Sí, a mi és superregust una galeta! Així saps que ella vol menjar-se una galeta, o més d'una, depenent de les ganes que tingui de prendre galetes. Vas, Filol? Ei, vols una galeta? No sé, aleshores pots anar a buscar el paquet i obrir-lo. O no, en tot cas has de saber que ella pot menjar-se o no la galeta. És que realment no tinc gaire gana. I si no se la vol menjar, aquesta és la part més important. Sí, home, ara que ha obert el paquet, ara te la menges. Obre la boca, menja-te-la, menja-te-la. No li obliguis a menjar-se la galeta. Només perquè hagis anat a buscar el paquet i l'hagis obert, no et dona dret a fer que se la mengi. Ei, vols una galeta? No, gràcies. Aleshores, no vinguis a buscar el paquet. No l'obris i no li donis una galeta. Ah! No t'enfadis simplement perquè no vulgui menjar-se una galeta. Jo. Ei, vols una galeta? Sí, gràcies, bona mandra. Però quan vas a buscar el paquet i l'obres... Ai, és que ara no em ve molt de gust. A més, que aquesta galeta no m'agrada. De debò. Sí, ja sé que és una mica putada, perquè ara ja has obert el paquet i se't pensen les galetes. Però ella no està obligada a menjar. Volia una galeta abans, però ara ja no. I si ella no vol menjar-se aquesta galeta, tu no pots fer que es mengi aquesta galeta. Doncs vaja. Si està inconscient... Ah! No li donis una galeta. Les persones inconscients no volen galetes i no poden respondre a la pregunta de si volen o no galetes perquè estan inconscients. Segura? Potser estava conscient quan li vas fer la pregunta i va dir que sí. Sí! Bien! Però quan vas anar a buscar el paquet, el vas obrir i vas oferir la galeta, es va quedar inconscient. Ah! No! Aleshores, deixa el paquet, oblida't de les galetes i assegura't que la persona inconscient es trobi fora de perill. I aquesta és la part més important. No li obliguis a menjar-se una galeta. Volia galetes abans, però les persones inconscients no volen galetes. Vale. Si s'ha dit que sí, sí! Genial! Se la comença a menjar. Però abans d'acabar-se-la es desmaia. Ah! No li segueixo posant la galeta a la boca. Que li tens la galeta a la boca! I assegura't que la persona inconscient estigui bé. Perquè les persones inconscients no volen galetes, creu-me! Vale, vale. Oh. Si dissabte passat vas quedar amb algú per menjar-te galetes, no significa que aquesta persona vulgui menjar galetes sempre que tu en tinguis. Si has quedat amb una persona, no està obligada a menjar galetes només perquè la setmana passada sí que va menjar galetes. El que tampoc vol aquesta persona és despertar-se amb una galeta a la boca només perquè ahir a la nit va menjar galeta. No pots obligar ningú a menjar galetes.